Tornem al dijous i ho fem per preguntar sobre la precària situació del monestir de Sant Miquel. I tu, què opines? Sí, ho vi l'altre dia per el Feix que parlava Amadeo. Pues què tinc que opinar? Me pareix molt mal perquè és un emblema del poble, és el patró del poble i la veritat el tenim tots un poc oblidat. Si en recordem, el dia 29 o el dia 28 per la baixada, que acudeix moltíssima gent, però després Sant Miquel està abandonat i me pareix molt mal. Si tots arrimàrem l'ombra un poquet, no estaria allò en la vergonya que està en els quartells de quan anem a fer exercicis, que està tot en terra. Dona tota la llàstima del món. Tota la llàstima del món. Sabíeu que estava tan mal? Jo? Claro que sí. Jo he estat allí, interna, i ho he vist. Com era? Era un quartet xicotet, en una caireta, tu no has anat mai d'exercicis? Allí no. Molt bé, però estic a que l'arreglen. Qui? A qui en corresponda. Com a veïns, mos toca a nosaltres. L'Ajuntament, com a Ajuntament. I l'arxobispat, adelante. Mira, jo et vaig a donar la meva opinió. Jo sóc molt de Sant Miquel, perquè sóc també de Llíria i sóc també del Remei molt, i de la Puríssima també, perquè tenim... Però Sant Miquel per mi és el meu debut i jo, per començar Sant Miquel, el veig molt mala. Molt mal perquè hi fa falta molt d'arreglo i fa falta que el cuiden més i fa falta que facin coses noves perquè la gent ahí és un monasteri que tenim, com sabem el que tenim. Tenim un patrimoni ahí que és molt bonic i molt bo. Sabies que estava tan mal? Ho havies vist? Sí, perquè és que jo entro dins, perquè soc molt, ja t'he dit, d'allí, tinc molta amistat també amb la persona que està allí, que és una meravella, Amadeo Sivera, que és el crònic d'allí i és un molt amic meu, i jo, de veres, patisc per veure com està. Això que la iglesia és una meravella. Però, clar, dins, ahí se podien fer moltes coses i donar-li més auge i vindria molt més gent com estan altres monasteris, que són targetes de plata. De moment no, ja fa 2 o 3 anys que no vaig a Sant Miquel. M'agrada. Que tinguera que fer-se algunes remodelacions, te referixes? Sí. Bueno, això ja és més complicat, perquè Sant Miquel no perteneix a ninguna parròquia de Llíria, entonces ja és més complicat. A vegades entrem cap a dins i entres només el que és el monasteri, pues està molt bé i molt arreglat, però tu entres cap a dins i està caigant-se tot. Desde luego té molts anys. Però no tenien que arreglar-lo. Claro. Però el problema és ese, que no és de Llíria, que és de l'arxobisbat, que és el que està mal. No me digues que té la culpa, que no ho sé. Però... Això que s'ho arreglen i que ho facin. Jo, des de luego, soc de l'opinió de que l'Ajuntament no té per què. O sea, Llíria no tenim per què. Que faça el que tinga que fer, perquè la sang ja l'ha arreglat l'Ajuntament i després agarra la clau el capellà. I no s'entra si el capellà no vol. No està clara la cosa, que uno se gaste diners y después que no puga... Pues que l'arreglen y que traigan diners de l'Estat y se ha acabat. Pues a mí me parece mal, pero no se puede hacer otra cosa porque en San Miguel hay una gente que siempre está allí renovando cosas y todo, pero no es suficiente porque necesitan más. ¿Qué parece esto de que acabemos viendo San Miguel en ruinas? Pues me parece muy mal que el pueblo tendríamos que hacer algo. Tenemos que hacer algo, ¿no? Pienso yo, pero ¿qué solución es? Es que no la veo la solución, porque son tantas cosas, porque hay humedades, se está cayendo cosas, y los que están allí no paran de hacer cosas, pero por mucho que hagan, nunca hay bastante, es una casa muy grande. ¿Qué podemos hacer allí? Espero que no siga una segona Santa Bàrbara, espero que no.